Hola, us donem la benvinguda a la Fira Virtual de l'Embotit i el Formatge. Som en Ramon i en Xavier Camproví d'Embotits Artesanals Camproví d'Alpens, un petit poble situat a l'extrem nord del Lluçanès. Fa més de 50 anys que elaborem embotits artesanalment, mantenint la recepta tradicional. Actualment ja som 3 generacions de la família vinculades a l'elaboració artesanal d'embotits. Oferim una gran varietat d'embotit tradicional, curat, fresc o cuit. Esperem veure'ns a la fira i que molt aviat ho puguem fer en persona. Si preferiu alguna altra combinació que no estigui amb els lots disponibles en aquesta fira, ens podeu trobar al 93 857 80 76. Fins aviat!